avui és dimarts 11 de març, són les 11:01, en directe des de la Torre del Museu de Sant Feliu de Llobregat. Comencem el de notícies Casa d'Ofici. El primer debat cara a cara en 15 anys es va convertir en un intercanvi de desqualificacions entre els dos candidats a la presidència. 3 ferits per culpa d'una descàrrega elèctrica. Incineradora, un perill. Nou projecte del soterrament. Ja s'ha començat la nova temporada de bàsquet. La penya recreativa de Sant Feliu crea un equip de futbol femení. Ja s'ha creat per fi el desitjat grup de ball de hip-hop. Un mal ús de l'aigua porta aquestes conseqüències. El passat dilluns 25 de febrer va tenir lloc el primer debat entre el president de l'estat espanyol, José Luis Rodríguez Zapatero, i el líder de l'oposició, Mariano Rajoy. El primer cara a cara en 15 anys va ser seguit per més de 13 milions de persones en directe. Aquest any, com a novetat, s'ha fomentat la participació ciutadana mitjançant una eina de difusió mundial, YouTube. Els votants que volguessin podien gravar les seves preguntes i penjar-les a la pàgina per a que posteriorment les responguessin en directe. Els dos candidats van centrar tots els seus esforços en desqualificar-se públicament. Les acusacions de mentider van volar d'un lloc a un altre de la taula i va ser el fil conductor de tot el debat, que més que un debat va semblar més un programa sensacionalista. Usted se ha movido entre la mentira y la exageración, afirmaba Zapatero, mientras que Rajoy contestaba así a uno de los comentarios de ZP. Yo nunca agrediría a las víctimas del terrorismo, como ha hecho usted. Hace unos días, un conjunto de personas, investigadores, rectores, gente de la cultura, nombres tan representativos como Miquel Barceló, como Serrat, como Sabina, expresaron su apoyo a mi candidatura. Y usted les llamó untados. ¿Cómo? Les llamó untados a las personas que habían saliendo de la cultura de la investigación apoyando mi candidatura. Tornem a veure cartells i eslògans que fomentin el vot nul, com va passar a Sant Feliu les passades eleccions municipals 2007, on va sortir el PSN, Partit Chuck-Norrista, una campanya falsa reivindicativa on es proposava amb diversos eslògans a l'actor nord-americà Chuck Norris com a president, deixant així clara la seva disconformitat amb tots els polítics. Vota por Chuck. Wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Vota Chuck. ¿A quién vas a votar? ¿A Chuck Norris? Evidentemente, otro votante más para Chuck Norris. The eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. Intermón Oxfam, per una altra banda, i aprofitant les eleccions, ha començat una campanya online per a conscienciar a la societat. www.hastalospolos.org es tracta d'una web amb una sèrie de vídeos on un personatge disfressat de globus terraqui es queixa dels abusos als que està sotmès el planeta. La crítica parla directament de les campanyes polítiques que deixen de banda aquest tema. Me tenéis frito, recalentado. Estoy muy quemado. ¿Vais a seguir machacando la atmósfera de esta forma? Venga, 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 CO2. Vosotros pasáis los protocolos por los polos. Es que aquí ya no cabemos de tanta mierda. Por ejemplo, mucho protocolo de Kioto, pero en los últimos 30 años no solo no han disminuido las emisiones de gases de efecto invernadero, sino que han aumentado. España, por ejemplo.
se comprometió a no aumentar las emisiones de gases en más de un 15%. ¿Lo ha cumplido? ¡No! Nadie lo ha cumplido. Vosotros tranquilos, tranquilos, no pasa nada, venga a echar pelotas fuera. Si total, al final los que van a sufrir van a ser las personas de los países pobres, sí, los de aquí abajo, y un poco los de aquí. Sequías, inundaciones, huracanes... Vaya, que estoy quemado. Y hasta los polos de las emisiones de CO2. Hasta los polos. Bueno, i seguim amb el soterrament. La via fèrrea ha estat sempre, des del punt de vista de la seguretat, un perill, un obstacle urbanístic i una divisió en dos de Sant Feliu per als ciutadans. La duració prevista de l'obra de soterrament és d'un any. Durant el 2011, la ciutat presentarà una nova fisonomia a la via del tren soterrada. En aquesta fase començarà els treballs d'urbanització de la superfície que comportaran la connexió dels carrers al costat i costat de la via i a la configuració definitiva de la nova avinguda de la ciutat. La Generalitat de Catalunya, a través de l'Autoritat del Transport Metropolità, finançarà els 18 milions d'euros que costarà l'urbanització de 40.000 metres quadrats de superfície lliure que supon el vial de 1,2 quilòmetres de longitud i de 40 metres d'amplitud en alguns punts. La urbanització de la nova avinguda i la connexió dels carrers permetirà la prolongació de tramvais en el nucli urbà que incorporarà dos noves parades, una a la futura plaça de l'estació i una altra en la confluència dels barris Alcaldés, La Salut i Camp Allinàs. Passem a una notícia menys sorollosa que les obres del tren. El dimecres, dia 20 de febrer, el grup de dinamitzadors digitals va assistir a una classe del curset d'iniciació a internet que es fa a la Biblioteca de Montserrat Roig. El curs està pensat per a gent gran amb coneixements bàsics d'informàtica per a que es posin en contacte amb el món virtual i descobreixin les avantatges i comoditats que els hi pot proporcionar. El curs té una durada de 2 hores setmanals durant mes i mig. L'encarregat d'impartir les classes és en Joan, el bibliotecari del centre.